La d'aquest cap de setmana al Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà ha estat una acampada especial per tots els membres de l'agrupació Escolta Xots de Castelló d'Empúries, perquè s'ha celebrat la Festa del Pas. Els infants i joves que cada dissabte participen a les activitats que organitza aquesta entitat de lleure han passat la nit de dissabte a diumenge en tendes de campanya al Cortalet i diumenge els han visitat les famílies per viure tots junts aquest moment tan emotiu. La Festa del Pas és una celebració solemne i formal que simbolitza l'entrada i la sortida dels membres en les unitats o branques de l'agrupació. Tots els membres de l'agrupament intervenen, des dels que ja en formaven part fins als que acaben d'arribar. La Festa del Pas és el cap de setmana on els infants que segueixen el cau se'ls fa una cerimònia on o poden pujar de branca o es mantenen a la que estan i fins i tot un adeu a tots aquells que abandonen o a tots aquells caps que abandonen el nostre projecte, no? Perquè al final el cau és una manera d'aprendre, és una forma d'ensenyar als infants a créixer i a conèixer i a respectar el seu entorn molt diferent de l'escola i els que estem aquí ho defensem. Un dia molt emotiu, moltes llàgrimes, hi ha hagut molts de plors, moltes llàgrimes. Hi ha companys que deixen els seus amics a les branques, n'hi ha que van a conèixer gent nova, però amb molta emoció sempre. La Festa del Pas és una celebració tradicional de l'escoltisme que es celebra al començament de cada curs. La festa té tres dimensions principals. Una dimensió educativa, ja que és una oportunitat per reflexionar sobre el creixement personal i col·lectiu. És un moment per celebrar els èxits assolits i per plantejar-se'n de nous. Una dimensió social perquè és una celebració comunitària que uneix a tots els membres de l'agrupament. És un moment per compartir les experiències i els somnis. I, finalment, una dimensió ritual perquè és una cerimònia que té un significat simbòlic. El pas d'una unitat a una altra representa un canvi en la vida dels participants. Les famílies són una part fonamental del nostre agrupament, ens donen molt de suport, ens acompanyen al tot al llarg d'aquest viatge i és molt important que estiguin presents i que donin suport als caps de les seves branques, als seus infants, perquè al final confien en nosaltres per cuidar els seus fills i per educar-los. Com no podria ser d'una altra manera, els infants i joves, monitors i famílies han acomiadat la festa amb el tradicional Hora dels Adeus.